Interpel·lació al Govern sobre les consultes populars sobre la independència. Té la paraula per exposar-la en nom del subgrup parlamentari de Solidaritat Catalana per la Independència l'il·lustre senyor Uriel Bertran. Gràcies, senyora presidenta. Senyors i senyors diputats, he demanat a la mesa del Parlament que em permetin acumular el temps de l'exposició de la moció i també del posicionament respecte a les esmenes presentades, en el sentit que la moció que votarem és fruit d'un acord al que hem arribat a partir d'una esmena amb Convergència i Unió. Per tant, ha semblat més lògic exposar ja directament quin és el contingut d'aquest acord. En primer lloc, vull dir que intervinc amb orgull en nom de Solidaritat Catalana per la Independència i ho faig amb orgull pel que representa Solidaritat Catalana per la Independència i perquè avui donem una vegada més compliment al nostre compromís electoral de portar la independència al Parlament de Catalunya i de portar el debat de la llei de declaració d'independència al Parlament de Catalunya. Ens van votar 103.000 ciutadans per fer aquesta tasca política en el si del Parlament de Catalunya. I com a Solidaritat Catalana per la Independència la fem i la continuarem fent durant els propers anys fins que acabi la present legislatura per tornar a revalidar aquest suport davant de la ciutadania de Catalunya. Que no tingui ningú cap dubte sobre la nostra perseverància, la nostra tenacitat i el nostre compromís en complir la tasca que ens ha encomanat el poble de Catalunya. La moció que avui votarem, com deia, ha estat fruit d'un acord amb el grup majoritari de la cambra de Convergència i Unió. I significa, sense cap mena de dubte, un pas important en el camí de la declaració d'independència que aquest Parlament, més aviat que tard, acabarà votant favorablement. De fet, la perspicàcia espanyola ja se n'ha donat. La perspicàcia espanyola ja se n'ha donat i el diari ABC, el diari degà de la premsa espanyola, avui titula així: Catalunya ja camina hacia la independencia. Espanya, com tots vostès saben, té una dilatada experiència en nacions que abans formaven part d'Espanya i han aconseguit la seva independència al seu estat propi, des de Flandes, Guinea, Cuba. Així que és normal que la seva perspicàcia en aquestes qüestions de quan les nacions van camí de la seva independència, com la catalana, sigui molt més fina que la de tots nosaltres. Ells tenen molta experiència en què nacions que formaven part d'Espanya hagin aconseguit el seu estat propi. També és de destacar que avui en el programa Els matins de TV3, quan es preguntava si s'estava d'acord en què el Parlament de Catalunya donés suport a la consulta sobre la independència i el dret a l'autodeterminació, més d'un 90% de ciutadans, quan jo ho he pogut veure aquest matí, estava dient que sí, que estan d'acord en que aquest Parlament de Catalunya debati sobre la independència, doni suport a la consulta sobre la independència i doni suport al dret a l'autodeterminació dels pobles. Per tant, comptem amb un suport majoritari del poble de Catalunya. La moció recull bàsicament 4 aspectes. El primer i més essencial és la primera vegada en la història del Parlament de Catalunya, en la història del ple del Parlament de Catalunya, d'aquest ple, d'aquest hemicicle, on es votarà el dret a l'autodeterminació. Amb aquestes paraules, el dret a l'autodeterminació. En les anteriors 3 ocasions on s'ha votat, en 2 es va fer en comissió, per tant no es va fer en el ple del Parlament, i en la de l'any 1998 es parlava del dret del poble català a determinar lliurement el seu futur. Per tant, no s'explicitava allò que reconeix el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics de Nova York, que és el dret a l'autodeterminació dels pobles, com sí que reconeix aquesta moció en el seu primer punt, que diu textualment: es reconeix el dret a l'autodeterminació dels pobles com a dret irrenunciable del poble de Catalunya. És el reconeixement més clar i explícit que ha fet mai el Parlament de Catalunya respecte al dret a l'autodeterminació com a dret irrenunciable del poble català. Es reconeix també en un aspecte que té un calat polític que vostès han de tenir en molta consideració, el Parlament de Catalunya com a seu de la sobirania del poble de Catalunya. És també la primera vegada que aquest Parlament es reconeix a ell mateix com a la seu de la sobirania del poble de Catalunya. Per tant, avui el Parlament de Catalunya votarà que la sobirania del poble de Catalunya no recau en les Corts espanyoles, no recau en Madrid, no recau en un estat espanyol i en una capital de l'estat espanyol i en unes Corts espanyoles que ens neguen els nostres drets fonamentals. Avui el Parlament de Catalunya fa un acte de sobirania, d'afirmació i reconeix que
la seu de la sobirania és part del Parlament de Catalunya. Així és com avui, de facto, ja hauran votat els articles 1, 2 i 3 de la Llei de Declaració d'Independència que ha presentat Solidaritat Catalana per la Independència. L'article primer que diu Catalunya és una nació, l'article segon que diu el poble de Catalunya és l'únic titular de la sobirania nacional, avui es votarà en aquesta moció, i l'article 3, el Parlament de Catalunya és el representant democràticament elegit del poble de Catalunya. Encara no es votarà l'article 7, ben cert, ja tindran l'oportunitat de fer-ho, que és la decisió de declarar la independència li correspon al poble de Catalunya com a titular de la sobirania nacional i al Parlament de Catalunya com a representant seu democràticament elegit. Ja hem fet un primer pas, aprovarem de facto els 3 primers articles de la Llei de Declaració d'Independència. El 7è ja tindran l'oportunitat d'aprovar-lo quan es porti a terme aquest debat que esperem que es faci amb la màxima diligència, així li demanem a la mesa del Parlament de Catalunya. També en un altre punt de la moció agraïm, com no podia ser d'altra manera, la tasca i la implicació de les persones voluntàries i de la gent que participa en la consulta sobre la independència. Des d'aquí hem de felicitar, hem d'agrair, hem d'encoratjar i hem d'aplaudir aquests milers i milers i milers de voluntaris que abnegadament, de forma voluntària, han organitzat el procés més meravellós que ha organitzat mai el sobiranisme, el procés de consulta sobre la independència. Un aplaudiment i una felicitació des del Parlament de Catalunya. I un darrer punt on es dona un suport explícit a la consulta sobre la independència a la nostra capital, a la ciutat de Barcelona i als altres pobles de Catalunya. I des d'aquí també agrair l'assistència d'Alfred Bosch, de Víctor, de Xavi, de tots els representants de Barcelona Decideix que avui ens acompanyen i que realment ens fa molt de goig que avui siguin presents amb tots nosaltres. I obre la porta, aquest punt obre la porta, atès el suport explícit que dona el Parlament de Catalunya a la consulta sobre la independència, a que si Barcelona decideix així ho demana, es cedeixi un espai del Parlament de Catalunya perquè es pugui celebrar a la seu de tots els catalans i les catalanes la consulta sobre la independència exercint de col·legi electoral. Hi ha alguns aspectes de dret internacional públic i en referència al reconeixement de la independència de Kosovo que presentarem en una moció més endavant, des de Solidaritat Catalana per la Independència. Que ningú es pensi que hi ha cap renúncia. El que fem és concentrar tota l'atenció en el suport al dret a l'autodeterminació i a la consulta sobre la independència a Barcelona i als altres pobles de Catalunya i més endavant presentarem una moció de reconeixement a la independència de Kosovo i en termes de dret internacional públic. I vull acabar agraint, sincerament, a Convergència i Unió que s'hagi posat al costat de la independència en aquesta ocasió. Sabia Convergència i Unió per la nostra actuació al Parlament de Catalunya que en el camí de l'autonomisme, que en el camí de l'espoli fiscal, que en el camí de l'empobriment del nostre poble en aquest marc constitucional espanyol, en aquest marc de l'autonomia, ens trobaran fent una oposició independentista, ferma i rigorosa. Però avui també sap Convergència i Unió que en el camí de la independència, de la prosperitat, del benestar i de la riquesa material i espiritual del nostre poble, del poble català, ens tindran en una aliança ferma i seriosa al seu costat per caminar junts cap a la independència, per caminar junts cap a aquest estat propi que entre tots i totes hem de construir. Moltes gràcies. Visca Catalunya lliure!